Uns 115 participants van prendre part en la 28a edició de la Milla Urbana de Vandellòs, un esdeveniment que es va celebrar dissabte 6 d'octubre pels carrers de la població. Un any més, la prova va tenir una gran acollida i ambient festiu en una de les curses més antigues de la comarca. La cita va arrencar a partir de les 5 de la tarda amb el tret de sortida de la categoria barrufets, és a dir, els participants d'entre 4 i 6 anys. Els més petits van córrer acompanyats dels seus pares pels carrers del poble i en arribar van rebre un refrigeri i una bossa amb regals. Tot seguit es van disputar les restes de curses en les categories prebenjamí, benjamí, aleví, infantil, cadet, veterans i absolut. Cadascuna d'elles amb les categories masculina i femenina. Com cada any, la participació local va ser molt elevada, però també va comptar amb la presència d'atletes de la resta de la província. Hem estat al voltant dels 100 participants, no? Les dues entitats que pues, tiren endavant aquesta milla, que era la 28a, pues, ha sigut el Centre Cultural Recreatiu de Vandellòs i l'AMPA de l'escola. I dintre de, bueno, la idea és que fomentem una mica, no?, l'esport entre els joves, els pares també, hi ha hagut molta gent, molts adults que han volgut participar, i bueno, la idea és anar fomentant i que la gent pues, vingui, participi i intentem anar, que no baixem d'aquests 100 participants habitualment que venen. Els guanyadors de la categoria absoluta femenina i masculina van ser Maite Colmenarejo i Javier Seville amb 6 minuts i 17 segons i 5 minuts i 35 segons respectivament. Després de les curses es van entregar medalles i trofeus als guanyadors i tot seguit es va oferir una xocolatada per a tots els participants. Acabem de celebrar la 28a edició de la Milla Urbana de Vandellòs, que és l'acte que clou tots els actes que s'han organitzat per la festa major d'aquí de Vandellòs. Llavors, bueno, doncs, podem destacar que hi ha hagut una participació gran, també, doncs, com cada any, que no tenim sort que no defalleix la participació amb aquest esdeveniment, i bueno, doncs, felicitar, com no, els organitzadors i els participants, els que han guanyat i els que no, perquè l'important és vindre a participar i l'important és crear la base des de petits perquè puguin vindre i puguin començar a practicar el que és l'esport de córrer. Aquest esdeveniment va estar organitzat pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs i l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes Vall de Llorès de l'Escola Valdelors, amb la col·laboració de l'Ajuntament del municipi.